Hola, bona tarda. Benvinguts a un altre Pim-Pam Conte confinat. Avui us volem explicar aquest llibre de Un hipopòtam a la banyera, de l'editorial Lata de Sal. La Lata de Sal és una editorial que està especialitzada en dues coses. Fa llibres on el protagonista són gats i llibres molt antics que es van publicar fa molt i molt de temps. I aquest, el hipopòtam a la banyera, és un d'aquests llibres que es va publicar el 1992. La Lata de Sal fa també una cosa molt xula, que per posar-nos una mica en context de quan es va publicar el llibre, aquí, veieu, hi ha com una pestanyeta on ens explica les coses que van passar aquest any, el 1992. I podem veure que aquell any, a veure si se'n recordeu, es va estrenar la pel·li de l'Ete. I també va haver-hi a Espanya el Mundial de Futbol amb aquella mascota tan inolvidable que era el Naranjito. Això els pares que sou una mica més grans ja els hi podeu explicar què era Naranjito. Doncs ja que s'ha presentat una mica què és la Lata de Sal, ara començarem amb el Pim-Pam Conte. D'acord? Mireu. Un hipopòtam a la banyera. Escrit per la Kyoto i il·lustrat per la Akiko, que com bé haureu deduït, són del Japó. En un pim enseiem, en un pam escoltem, i aquest conte comencem. Ai, m'encanta banyar-me! Quan em banyo, sempre m'enduc el meu ànec, en Puka. En Puka també li agrada molt banyar-se. Quan obro la porta del bany, grinyola. El terra del bany sempre rellisca una miqueta i he d'anar amb bastant de compte. Trec la tapa de la banyera i surt el vapor. Un dia, en Puka va entrar primer a l'aigua. Puka, com està la temperatura de l'aigua? Està bona? No està ni massa calenta ni massa freda. Està perfecta. Després vaig rentar-me una miqueta al cos i també vaig entrar dins de la banyera. Maco, com està la temperatura de l'aigua? Vaig sentir que deia la meva mare. Bé, mama, no està ni massa calenta ni massa freda. Està perfecta. Una estona després vaig sortir de l'aigua i em vaig rentar el cos. Me'l vaig rentar molt bé, primer vaig agafar el sabó, el vaig embolicar amb una tovallola i em vaig començar a rentar els braços, el pit, les cames, la panxa, m'anava raspallant bé. En Puka no s'ensabona, a ell només li agrada jugar a submergir-se. Gluc, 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 en Puka, gluc, gluc, gluc. En Puka va treure el cap de l'aigua i just en aquell moment va anar cap a mi desconcertat. Maco, al fons de la banyera hi ha una tortuga enorme, em va dir. Què és això? A la banyera hi apareix una tortuga enorme. Ai, al fons del mar no s'hi està tan calentó com aquí dalt, va dir la tortuga. Però és que això no és al fons del mar, va dir el Puka. Ah, no? On som, doncs? On soc? Vaja, bé, ets aquí, a la banyera de casa meva. Ah, escolta, i a la banyera de casa teva també hi ha pingüins a la banyera? Uau, darrere meu hi havia 2 pingüins. Feien la mateixa alçada, eren iguals, eren clavats. Eren 2 cries. Els 2 van sacsejar alhora i ens van saludar fent una reverència. Soc el pingüigen, va dir un. Encantat. Soc el pingüijan, va dir l'altre. Encantat.
Som bessons, van dir alhora. Però ara jo sóc el germà gran perquè hem fet una cursa fins aquí i he guanyat jo, va dir en Jan. Exacte, sí, sempre fem curses i qui guanya és el germà gran. Però abans ho era jo, va dir en Jim. Abans ho era jo, va dir en Jan. Abans ho era jo, va dir en Jim. Abans... El John no va acabar la frase, perquè just en aquell moment va lliscar pel terra de la banyera o la pastilla de sabó i va anar patinant. Anava superràpid. Germà gran, que atrapi el sabó, va dir en John. I just en aquell instant els pingüins van sortir disparats darrere el sabó. Els pingüins van lliscar sobre les seves panxes a tota velocitat. El sabó va seguir lliscant fins a aturar-se just allà un moment on hi havia una roca enorme de color marró. En Jim i en John anaven pràcticament igual, a la mateixa velocitat. I en un instant en què en John anava a agafar la pastilla de sabó, en aquell moment la roca enorme es va empassar al sabó. Tots es van quedar de pedra, perquè el que pensaven que era una roca era una foca. Que la foca s'havia menjat, en completa indiferència s'havia menjat el sabó. Uau! I tot seguit de la boca de la foca va sortir una bombolla. I després una altra. I després una altra. I una altra més gran. I una altra més petita. Anaven sortint tot de bombolles de sabó. I tots es van quedar bocabadats mirant les bombolles de sabó. Com es anaven inflant. I anaven inflant. I just en un moment la foca se li va quedar una bombolla de sabó ben gran aquí al musell i es anava inflant. I la foca va començar a fer-la rodar. Rodava i s'inflava, rodava i s'inflava, rodava i s'inflava. Cada vegada la bombolla es anava fent més gran, fins que va haver un moment que la bombolla va explotar i va fer un terrible terrabastall. Ai, no m'espanteu, que encara que no ho sembli, soc bastant poruc. Van sentir que deia una veueta just darrere nostra. Vam mirar cap a la banyera i dins l'aigua hi havia un hipopòtam una miqueta gras que estava així tot traient el cap. L'hipopòtam va sortir en lentitud de la banyera i es va posar al meu costat. Ai, que em rentaries el cos, sisplau. Tot i que no ho sembli, m'agrada molt, moltíssim, nanet. Va dir mentre li estava tot ple de bombolles de sabó per tot el cos, de sabó que havia esclafat. Aleshores vaig mullar la tovallola, vaig agafar una miqueta de sabó i vaig començar a rentar a l'hipopòtam amb moltes ganes, i plop, anaven sortint bombolles i més bombolles. Ai, compta amb el sabó, que no m'entri als ulls, perquè em pica, va dir l'hipopòtam. Ai, sisplau, no t'oblidis de netejar-me aquí, darrere les orelles. Vaig fregar darrere les orelles de l'hipopòtam i aleshores vaig recordar que jo no me les havia rentat i també vaig aprofitar i me les vaig netejar. Ai, neteja'm bé entre els dits dels peus, que sempre se'm queda una miqueta de brutícia. I sí, vaig netejar-li molt bé els dits dels peus i després també vaig recordar-me que jo no m'havia netejat els dits dels peus i vaig aprofitar-me i també em vaig rentar els dits dels peus. L'enorme hipopòtam estava ja totalment net i anava just a esbandir-lo quan dins de la banyera es va sentir una veu imponent. Oh, vinga va, que us dutxaré! Va caure una trompa d'aigua a sobre que...
ens van quedar tots mulladíssims. Vaig mirar i vaig veure que dins de la banyera hi havia, mireu, una balena enorme. Les bombolles de l'hipopòtam van relliscar-li pel cos i van desaparèixer ràpidament. I les bombolles del meu cos també van desaparèixer ràpidament. Com que l'hipopòtam tenia molta por que li entrés sabó als ulls, seguia així amb les parpelles tancades molt fortes. L'aigua va deixar de caure per sobre i estàvem completament nets. Ei, moltes gràcies! Vaig dir jo a la balena. De res! Va respondre la balena amb un somriure. Vinga, va, fiquem-nos-hi tots a dins de la banyera. Vaig dir. Entrem a la banyera, ens asseiem dins l'aigua i contem fins a 50 abans de sortir, va dir l'hipopòtam mentre es posava tot el seu cos allà en remull. Els pingüins, el Jim i el John, van entrar a la banyera, aletejant. La foca s'hi va ficar lliscant, sense fer ni dir ni fer cap mena de soroll. La tortuga va arrossegar-se amb dificultat i en Puca hi va fer un saltironet i s'hi va ficar. I jo vaig començar a comptar fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, Puca, compta tu ara. En Puca va aixugar-se una miqueta la gola i va començar a comptar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Va seguir. En Puca li va demanar a la tortuga que seguís. Després del 20 ve el 30. Oi, va dir la tortuga. Doncs 30. Bé, no és exactament així, van dir el Jim i el John fent una riota. Després van comptar del 30 al 40, però ho van fer tan avianant, tan ràpid, que se sentia a batzegades. Tot seguit li va tocar la foca, però com que estava així, va alçar el cap i no va dir res. De manera que l'hipopòtam es va posar a comptar per ella. És molt fàcil, tot i que no sembli, tinc molta facilitat per les matemàtiques. L'hipopòtam es va posar a comptar amb tranquil·litat, a poc i bona lletra. Quan va arribar al 49, com si hagués estat esperant, la balena va cridar 50! Va obrir tant la boca que li van poder veure fins i tot a l'interior de l'estómac. En sentir aquella veu i aquells crits, la mare va treure el cap. Pa, ja s'ha acabat? Vinga, va, doncs vinga, surt de la banyera, va dir. I en el mateix instant en què la mare va aparèixer, la balena, l'hipopòtam i la resta d'animals es van submergir sota l'aigua per amagar-se i ja no van aparèixer més. En Puca i jo vam ser els únics que no ens vam amagar, així que en Puca i jo vam sortir de l'aigua. En sortir, la mare ens esperava amb una tovallola estesa, així amb les mans. I ens va arrupir a la tovallola així d'un salt. Ai, que bé que s'està. Ai, que bé que s'està. Estic tan net i faig tan bona olor. Ai, que agut que estic. I contat, aquest conte d'animals i banyeres ja s'ha acabat. Ens veiem la pròxima. Adeu!